11 de la mañana, 10 minutos, entra el solecito en nuestro estudio de la calle Hospital número 2 en el centro de Valencia. Qué gusto da este solecito de invierno. Por cierto, que lleva las temperaturas cercanas a los 15 grados que hay ahora, por ejemplo, en Llaurí, también en Busot. Y quien se lleva la palma en la costa es Xàbia, que tiene ahora pues 14,9 grados, que para ser la época que es una temperatura fantástica. Y La Palma, en cuanto a mínimas, esta noche se la ha llevado, por ejemplo, Villena, también Jérica, la Alquería de Dasnar y Calles, Calles con 0,7, han rozado ahí el 1 grado, y en Fontanars dels Alforins, por ejemplo, 1,4 grados. Pero bueno, ahora ya temperaturas fantásticas, en torno casi a los 15 grados de máxima en nuestra comunidad. Así que con este tiempo tan fantástico en el mes de diciembre, abordamos nuestra tafanería de esta semana, nuestra historieta valenciana con la voz de Kiko Ford y la música de Carles Hernández. El título, homenaje al primer centenari del Mercat de Colón i el concurs de bellesa que es va realitzar per la seva inauguració fa ara 100 anys. El 1916 s'inaugurà el Mercat de Colom, una obra d'inspiració modernista de l'arquitecte municipal Francisco Mora. El nou mercat havia de servir a la creixent població de l'aleshores Nou Eixample. Per a donar popularitat a la inauguració, s'organitzà un concurs de bellesa, un dels primers que es va fer a València. En la seva realització es va emprar un sistema de selecció semblant al que s'havia fet servir en el concurs de l'exposició regional de 1909. Les dones candidates enviaven una fotografia amb un lema. Una comissió en feia una selecció, es posaven les fotos en un lloc amb urnes i després, per votació popular, es triava la guanyadora. Feia menys de 10 anys que els periodistes del Chicago Sunday Tribune havien inventat esta fórmula per a trobar the most beautiful woman in America. En el cas del Mercat de Colom, hi hagué un comitè que tenia la seu al carrer Ambaixador Vic, número 7. Estava format només per homes, que eren representants d'entitats que col·laboraven amb el projecte del mercat, com puguen ser l'Ateneu Mercantil o l'Associació de la Premsa, i també per persones vinculades al món de la bellesa, artistes com el poeta i lletrista Maximilià Tous o els pintors Manuel Benedito i Tadeo Villalba. Estos dos últims tant feien carrosses com caretes de carnestoltes o escenografies per al Teatre Apolo. També feien pintures decoratives per a les cases burgeses, la qual cosa els havia donat molta popularitat. Anys després, Villalba arribà a presidir la Casa de Levante a Madrid i fou l'origen d'una nissaga molt important al teatre i, sobretot, al cinema espanyol. Entre les fotografies remeses, el comitè en va triar 11. S'instal·laren fotos i urnes al vestíbul de l'antic Teatre Martí, especialitzat en comèdies lleugeres, que es trobava on ara estan els cinemes Lis. Diàriament, els periòdics donaven compte de com augmentava l'escrutini de boig a les candidates que havia triat el comitè. Al mateix temps, el comitè convocà un concurs de poesia per a que els lletraferits locals exaltaren la bellesa de la guanyadora, abans de triar-la. Finalment, el 23 de desembre es proclamaren els resultats. El primer lloc del concurs l'obtingué Elenita Durà Orduña, que arreplegà 43.300 vots. Era filla d'un membre de l'Ateneu Mercantil i s'havia presentat amb el lema Dione, nom mitològic que vol dir reina divina. A jutjar per resultats, cal dir que ho ha encertat. El endemà, a la vespre de Nadal, hi hagué una cavalcada per la ciutat. Isqué a les 12:30 de la plaça de Bous. Estava encapçalada per la Guàrdia Municipal. Amb timbals i clarins, seguida per la Roca, la Fama. A continuació, desfilaren tipus populars del mercat, des de la puntillera barata
fins a l'Olivero amb el seu burro. Després hi havia representacions de les seccions del mercat. Per al peix, una carrossa que representava una barca i l'art del bou, acompanyada de pescadors. Per a la secció de les aus, hi havia una carrossa amb un gran titot. Per a la verdura, una cistella de fruites. També hi hagué parelles muntant a la gropa. Li seguia una carrossa amb Helenita i la seua cor d'amor. Florencia, Leonor, Isabel, Isaura, Pilar, Filomena i Maria. Les altres finalistes no havien pogut assistir. Tancava la comitiva la banda municipal i més guàrdia del municipi. El mateix dia per la vesprada, el comitè oferí un banquet a la guanyadora del concurs a l'Hotel Palace. Els responsables del projecte feren un parlament. També adreça unes paraules Helenita Durà i aconseguí emocionar l'auditori. En la seva intervenció va dir que admetia el triomf, però no por ser bella, no, sino porque era valenciana y porque triunfaba la mujer valenciana. Gran ovació. Els poetes guardonats, els senyors Llull i José Juan García, llegiren les seues composicions i tots brindaren amb xampany. A la fi d'un banquet anterior dels membres del comitè, Francisco Banqueix Aranyó, l'alcalde accidental quan s'aprovà el projecte del Mercat de Colom i un dels seus defensors més destacats, proposà que les entitats representades allà apadrinaren a un xiquet pobre que vinguera al món l'1 de gener de l'any 1917. I així es va fer. El comitè en trià un entre els 17 xiquets que naixqueren aquell dia. Després organitzaren un luxós bateig. Hi hagué una nova cavalcada, fins a arribar a l'església de Sant Joan i Sant Vicent, al carrer Isabel la Catòlica del mateix barri de l'Eixample. Allà batejaren al xiquet. A la cerimònia va fer de madrina Helenita Durà i de padrins el president de l'Ateneu i el del Mercat de Colom. El triat com a fill adoptiu del mercat fou Juan Flor Jiménez, fill del matrimoni de porters d'un habitatge de la plaça del Correu Vell. El xiquet fon obsequiat amb una magnífica cerimònia, amb carrosses custodiades per la policia a cavall. A més, rebé com a regal una cartilla bancària a la qual Banqueix feu una primera aportació de 500 pessetes i a la qual el ministre d'Educació, senyor Joaquín Ruiz Jiménez, n'aportà unes altres 250. Altres xiquets pobrets, com ara Luis Martínez Vidal, Cristóbal Adelantado Bañó i Manuel Polo Jaime Soler, s'hagueren de conformar amb un record del nou mercat. Mala sort. Però què fou de la Miss del Mercat de Colom? Helenita era cantant. El març de 1910 va interpretar una romança al Teatre de l'Associació d'Obrers en General. La premsa parlava d'ella com una moníssima niña. El desembre de 1915 actuà a la Unió Musical de Llíria, interpretant el cuplé El bueno de Guzmán. Després del concurs de bellesa, s'integrà com a tiple còmica en la companyia de l'actor Miguel Miró i del músic Francisco Rautera, actuant per diversos llocs d'Espanya amb números d'òpera i d'opereta. No va ser l'única. També una altra de les participants en el concurs, la guipuscoana Blanquita Margarita Suárez Zarza, es dedicà al cant. El juliol de 1917, Helenita Durà i la resta de finalistes del concurs varen ser distingides pel rei Alfons XIII amb la condecoració oficial de la Reconquista de Vigo. El monarca també atorga esta imprevista distinció al xiquet nascut l'1 de gener, Juan Flor Jiménez. Helenita Durà
va faltar el dia de Sant Joan de 1983.